El Vallès Oriental continuarà capitanejat per l'alcalde de Granollers, el socialista Josep Mayoral, que ha repetit la seva tercera majoria absoluta al capdavant de l'Ajuntament. En canvi, els socialistes no han obtingut bons resultats a l'altra gran ciutat de la comarca, Mollet, que passen de tenir 12 a només 7 regidors. Convergència, en canvi, ha pogut mantenir ben lligat els governs de la Garriga o les Franqueses i ha perdut, com a Cardedeu, el control de la Roca del Vallès, on Esquerra Republicana també ha estat la força més votada. Els republicans han consolidat els consistoris de Llinars, on Martí Pujol manté la seva tercera majoria absoluta, i Caldes de Montbui. A Cànoves i Samalús, els partits d'Esquerra i el Niu podrien fer fora del govern el PSC de José Luis López. En conjunt a la comarca, el PSC ha estat la força més votada i, per tant, tindrà majoria absoluta al Consell Comarcal, un Consell Comarcal que perdrà 4 municipis amb la marxa de Granera, Castellterçol, Castellcí i Sant Quirze a la nova comarca del Moianès. A la demarcació de Barcelona, Convergència ha estat la formació amb més vots, malgrat perdre el control de la capital, Barcelona, a mans de Colau. La Federació Nacionalista es manté al capdavant de la Diputació amb 14 diputats. Esquerra Republicana passa del 5è al 2è lloc amb 11. El PSC queda tercer, seguit d'Iniciativa Barcelona en Comú. El PP perd la meitat dels seus representants i per primera vegada Ciutadans i la CUP entren en un ple molt fragmentat.